Bàsicament ens hem quedat orfes d'idees, no? De noves i bones idees per fer front als reptes i necessitats que tenim pel davant. Estem com una mica desorientats, no? Aquella sensació moltes vegades de, jo deia al votant, no? D'haver de triar el mal menor. Sí, els electors i els ciutadans percebem de la política una certa buidor, una mena de carcassa i de ressonància de paraules, però amb poques idees, i això és un dèficit molt important que ens allunya de la política i del fet polític i de la representació política. Llavors jo crec que hem de recuperar el valor de les idees, fer de les idees la base substantiva de la proposta política i de la comunicació política, i llavors de la discrepància d'idees, de les noves propostes, de les alternatives d'idees, però hem d'aconseguir introduir de nou substanciant el discurs polític. Filopolítica és el llibre que publica Antoni Gutiérrez Rubí, Filosofia per la política. Després hi ha un apèndix, que és també la reedició d'un llibre que ja va publicar anomenat Micropolítica, idees per a canviar la comunicació política, publicat el 2009 i que ara ha estat reeditat. Antoni, què són les ideologies sense filosofia? La filosofia ha de permetre a la política que aquesta es faci les grans preguntes. Què volem? Com ho volem? Per què ho volem? Sense densitat filosòfica, sense densitat diguem-ne conceptual, la proposta política és mera gestió. I aquesta, quan és només la gestió dels recursos, acaba perdent l'ànima i el sentit de les coses. Si els ciutadans perceben que tant és que gestionin com l'altre, que no hi ha diferències, que no hi ha prioritats, que no hi ha escala de valors, que no hi ha actituds vitals que diferencien els projectes els uns dels altres, no entendran ni veuran en la política la pràctica i l'eina per construir futurs diferents. Per tant, m'estàs dient que la ciutadania o molts ciutadans perceben la sensació que mani qui mani les coses faran més o menys de la mateixa manera? Sí, una part de la ciutadania jo crec que considera això, i l'altra que d'alguna manera les decisions polítiques no responen a principis de valors i a principis ètics, hi ha una certa substància moral. Posa'm un exemple d'això. A veure, quan estem vivint, per exemple, la situació de les revoltes de Tunísia i d'Egipte, no és que vulgui fugir de fira ni de Catalunya ni d'Espanya, no? Però la ciutadania ha percebut que al darrere de l'autoritat i del poder en aquests països hi havia una falta, diguem-ne, d'exemplaritat moral. Per exemple, estan parlant de règims en el que la corrupció, el nepotisme, doncs la cleptocràcia, diguem-ne, estan molt presents, per tant no hi havia exemplaritat moral. Dos, tampoc hi havia responsabilitat pública ni política. Són gestors que pensen, diguem-ne, per les èlits o per alguns sectors, però no pel conjunt de la ciutadania. I finalment no hi havia compromís amb les noves generacions i amb el futur. Quan la ciutadania percep tot això, la falta d'exemplaritat, de compromís, de responsabilitat, el que considera és que la política està buida, que és només un instrument per l'exercici del poder o dels privilegis, o senzillament, diguem-ne, per una pràctica que és incapaç de construir alternatives i de gestionar el públic. Llavors aquesta buidor és la que mata la política i la que l'allunya de la gent. Tu parles de meditació, transcendència i espiritualitat. Què vols dir amb tot plegat? Perquè, diríem, això de l'espiritualitat aplicat a la política hi ha gent que no pot entendre, que no lliga. No estic parlant del fet religiós, tot i que amb tots els meus respectes penso que hi ha molts polítics i polítiques que tenen una vida, diguem-ne, religiosa i que respecto profundament. No, el que estic dient és que crec que hi ha un dèficit de meditació i de vida interior en els nostres polítics. Es parlen massa sense pensar prou i no tenen prou espais de meditació i de reflexió per pensar. I aquesta sensació de paraula buida, no? De falta de transcendència, de falta de profunditat, de falta de reflexió interior, també ens allunya de la política i fa que els nostres polítics semblin, diguem-ne, més carcasses i més, diguem-ne, més ventrílocs que no persones que han pensat, que han reflexionat, que han interioritzat unes idees i que te les traslladen i te les expliquen, no? La falta de vida interior, de qualitat de vida interior, és un gran dèficit. Per això crec que és molt important
estimular la meditació, la reflexió i la lectura de clàssics i tornar, diguem-ne, a les grans idees. Els mitjans obliguem els polítics i a la política pública a la manca de meditació, no? Política pública sense meditació, els mitjans. No és que Mediten els opinadors. No és que els obligueu, però primer hi ha una gran demanda per part dels mitjans. Constantment obriu i tanqueu els informatius, teniu programes, caps de setmana, és a dir, és un non-stop en el que voleu que la política o els representants polítics parlin, donin la seva opinió, contraposin, diguem-ne, les idees dels altres. Aquesta acceleració no sempre està associada a la reflexió, i això es nota. És a dir, quan un només ha de reaccionar però no té ni temps per pensar sobre el que ha de dir i només ha de posicionar-se com a contrapunt a la posició d'un altre adversari polític o d'un rival polític, aquesta falta, diguem-ne, de meditació profunda en la proposta o en la resposta és un gran dèficit. Antoni, tornem una mica a la proximitat, no? Si jo et demano que tu apliquis el que planteges en aquell llibre al panorama polític actual en proximitat, hi ha algú que estigui més o menys a prop d'aquesta realitat o tothom està bastant lluny d'aquesta realitat que planteges, d'aquesta filopolítica, d'aquesta política basada en les idees, en les conviccions, fins i tot en la renovació de les idees, bàsicament? No diria que tothom està molt lluny. El que sí que crec és que segurament no forma part del nucli central de les prioritats. Sí, de les prioritats. És a dir, jo crec que falta debat d'idees. Em sembla que és un dels grans dèficits de la política democràtica. Els ciutadans el que veuen és que sense idees el que hi ha senzillament és una rivalitat electoral o partidària poc diferenciada, i jo crec que un dels elements de la renovació política és, diguem-ne, l'enfortiment de les idees i de la reflexió en la proposta.